De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazín a Telesafor i volem acabar esta setmana d'una manera especial. Hem vingut fins a l'Ajuntament d'Oliva per a conèixer com ha transcorregut la gestió política ací en l'edifici consistorial de la localitat d'Oliva quan està a punt de complir-se d'ací uns mesos, d'un parell de mesos més o menys, 2 anys de l'inici de gestió de l'actual govern de la ciutat d'Oliva. Anem a conèixer-ho de primera mà perquè està amb nosaltres, ens acompanya Anna Morell, ella és vicealcaldessa, era la candidata pel Partit Socialista a l'alcaldia d'Oliva. Ella és vicealcaldessa, regidora d'Hisenda, Contractació, Patrimoni i Gent Gran. Anna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, gràcies per obrir-nos les portes, per dedicar-nos un temps per aquest temps de magazín. Anem a fer una gestió del que és un balanç de la gestió política. Deia jo, en juliol, 2 anys d'aquesta Constitució, d'aquest actual govern, quin seria el balanç que faria vostè com a vicealcaldessa? Bé, ara ho havies dit bé, ara arribem a aquest hemisferi, no? A la meitat pràcticament d'aquesta legislatura en què el Partit Socialista va decidir arribar a un acord de govern en compromís i ostentar, no? És a dir, el govern d'Oliva. Estem en aquesta fase de l'hemisferi, però si em preguntes per un balanç, no?, que ha sigut aquests 2 anys de legislatura, jo diré que ha sigut la legislatura la fase més intensa que he pogut viure al llarg de la història, jo crec que d'aquest municipi i de tots els municipis en general. És a dir, passarem al principi, el primer any de legislatura, ens vam centrar molt en aconseguir o treballar per aconseguir que Oliva deixara de ser una illa i treballar per infraestructures que feren que deixarem un poc o millorarem les connexions de la nostra ciutat i per això l'alliberament de la P7 va ser un punt d'inflexió important per al desenvolupament de la nostra ciutat i aconseguirem i treballarem per crear un nou enllaç sur que uniria la ciutat d'Oliva en eixa nacional 3632 i la P7. Vam detectar que teníem un problema en la intersecció de tipus T en la part nord de la ciutat d'Oliva, per això també ens centrarem en negociar en la demarcació de carreteres una nova infraestructura, que és la rotonda que tenim a la nostra ciutat, i també unir les platges. Un dels nostres objectius també era que les platges de la ciutat d'Oliva i de Piles pogueren estar connectades. No tenia sentit que les platges de la comarca de la Safor no estiguen unides. I també vam fer un treball en la Diputació per aconseguir que ens financiaren i ens redactaren el projecte. Així està fent-se en aquests moments, la Diputació està redactant aquest projecte d'unió. Aconseguiren, a través de la Conselleria també de Territori, eliminar un dels grans obstacles procedimentals, que és que no anem a fer modificació del Pla General, i aleshores aquest treball també fa que marxi i tiri endavant un dels grans projectes per a la nostra ciutat, que és la Unió de Piles-Oliva. I aquest va ser el primer o dels treballs més importants que fèrem en la primera part, el primer any. Però després, Dani, va arribar la pandèmia sanitària. I jo crec que els esforços de la ciutat d'Oliva van anar per a lluitar contra una pandèmia de la que no teníem precedents. Cap població estava preparada, no sabíem a què estaven enfrontant-nos. De fet, l'11 de març, quan va suspendre Ximo Puig les falles, van ser conscients de la magnitud que estava agarrant la pandèmia, es va decretar l'estat d'alarma i van començar a treballar des de l'Ajuntament prioritàriament per a garantir la salut dels nostres ciutadans. No n'hi havia material sanitari, els regidors, sobretot l'equip socialista que assumia la delegació de Sanitat i Salut Pública, tingueren que posar-me mans a l'obra, és a dir, van tindre que anar a comprar material per a que les voluntàries i aquest moviment solidari que va sorgir a la ciutat d'Oliva tan magnífic pogueren treballar per a crear aquestes mascaretes, perquè en aquell moment no es podien comprar mascaretes, pràcticament tot el que arribava era per a les persones o els equips de treball que estaven en primera línia, tingueren que fer kits, mascaretes, es van cosir, vam elaborar els kits, vam repartir i ens vam centrar
aquesta part dels primers mesos per a poder garantir aquesta salut. I els mateixos regidors vam estar preparant kits en el centre polivalent, els funcionaris també estaven preparant kits, vam repartir a la ciutadania i després vam començar a treballar també en la reactivació econòmica. Una vegada es va alçar l'estat d'alarma, no podien consentir, Dani, que també la Covid-19 arrasara les inversions a la nostra ciutat. Per això jo sempre incidís moltíssim en que, a pesar de la crisi i a pesar de que ha sigut prioritària la lluita contra la Covid, no hem deixat d'invertir. I de fet, els nostres centres escolars, els edificants, estem tirant-los endavant perquè no volem en cap moment que aquesta situació també pare les inversions a la nostra ciutat, sobretot perquè Oliva necessita d'inversions. Sí. I aleshores, després es va vindre l'estiu, el vam poder salvar perquè Oliva té una virtut. Olivas, que és una ciutat poc massificada, té unes platges molt familiars, de qualitat, i va ser un punt d'atracció també per al nostre turisme nacional i autonòmic, és a dir, de les poblacions del voltant, i vam poder passar a l'estiu. Sí. I bueno, molta lluita, molt de treball per als centres escolars quan van iniciar la seva activitat, i sobretot ens hem centrat moltíssim en la pandèmia com una dels pilars fonamentals de la nostra economia i de les nostres accions diàries. Aleshores, hem viscut i estem vivint un moment històric i a nivell mundial, sí. Però els ajuntaments, Dani, estem treballant moltíssim, i els municipis, perquè la nostra primera obligació és salvar vides, i així ha sigut també un dels pilars fonamentals d'aquesta primera part de la legislatura. Ara aprofundirem un poc més al detall d'aquesta gestió, no?, d'aquesta situació tan excepcional com ha sigut la pandèmia per la crisi de la Covid-19. A més, regidora d'Hisenda, regidora de Contractació, regidora de Gent Gran, són tres àrees que directament estan afectats, han estat i estan afectats per aquesta pandèmia, per aquesta crisi sanitària. Però clar, parlem de socis de govern, cogovernança. Quin seria el balanç que faria d'aquesta cogovernança quan estem a les portes de complir 2 anys de l'actual govern? Sí, doncs ha sigut va ser un pacte. Jo sempre dic que he de ser sincera amb la ciutadania. Era un pacte complicat d'arribar, però tenia clar, com a líder del Partit Socialista, que si arribàvem a aquest acord, nosaltres anàvem a garantir estabilitat en el govern. I crec que ha funcionat molt bé el govern de Compromís i Partit Socialista, sobretot perquè som un govern estable, som un govern sòlid, i que hem sabut anteposar, Dani, els interessos de la ciutat d'Oliva, els interessos generals, per davant de qualsevol problema o discrepància personal. És a dir, i això sí que hem sabut tirar endavant i treballar en aquest objectiu. Aleshores, el balanç és positiu, ens queda molt en el que treballar perquè Oliva necessita molt més, però sí que és cert que baix un prisma o baix un paraules d'estabilitat institucional. Ha sigut difícil arribar a acords? No, sempre, els acords sempre s'arriben perquè n'hi ha voluntat de les dues parts. Per la part del Partit Socialista, nosaltres hem complit tots, absolutament, tots els acords que hem pactat o hem tractat en Compromís. Anem a continuar fent-ho perquè és la fidelitat al poble d'Oliva. I nosaltres tenim clar que només donant aquesta fidelitat a la institució, aquesta estabilitat, és el que es mereixen els nostres ciutadans. Els ciutadans actualment no volen problemes polítics, lluites polítiques, necessiten treball, treball i treball. I el Partit Socialista està així per a garantir aquest treball. I jo no sé, també en l'àmbit del que és la gestió del govern, també ahí tenim la part de l'oposició, el dia rere dia, en tots els agents implicats en la gestió, alguns moments difícils, però que calia superar, suposa, per l'interès general de la ciutadania. Sí, Dani, i de fet jo crec que l'oposició ha unit més al govern. Aixina és, perquè l'oposició no ha col·laborat molt. Jo he sigut molt estricta i molt exigent en l'oposició, sobretot molt crítica, Dani, perquè són moments en el que la gent necessita treball, però nosaltres com a governants que decidim tots els dies i prenem decisions també necessitem un poc d'estabilitat política i necessitem que no tindre tanta crítica estèril, inútil, en molts casos per part de l'oposició necessitem unitat, i vaig a posar 3 exemples. Quan vam tindre el primer brot en una escoleta infantil de Covid-19,
L'oposició va intentar, algun partit de l'oposició va intentar mobilitzar els pares per intentar culpabilitzar el centre municipal. De fet, ens van convocar un plenari extraordinari per a que la responsable d'educació donara les explicacions que ja s'havien donat, per intentar generar desconfiança. Això no s'ha de fer, no s'ha de fer. També quan vam preparar el material sanitari, sempre dic que en aquests moments els regidors van fer de tot. I vam preparar kits i vam anar a per material i vam repartir. També vam tindre la crítica d'algun partit de l'oposició embrutant la gestió perquè no ho fem baix les sigles polítiques, perquè això no existeix, la pandèmia no entén de color polític. Ho fem perquè la preocupació que tenien i perquè n'hi havia que repartir material. Vam rebre més crítiques que ajuda. De fet, es van oferir a tots els partits que vingueren a preparar kits al Polivalent i la conducta d'algun partit polític de l'oposició va ser cridar a la Guàrdia Civil per a dir que allí si complíem les normes, si podíem estar preparant kits. Per sort, per part de les forces de seguretat entenien que el prioritari era fer material, però aquestes conductes no sumen, no aporten i no són correctes, menys en una època de pandèmia sanitària. I ja la tercera, quan les coses es van complicar molt en Oliva, que a partir de principis del mes de gener la incidència estava disparant-se a més de 1.200 casos cada 100.000 habitants, nosaltres demanàrem, jo personalment a la consellera de Sanitat, vaig demanar el tancament de la nostra ciutat i restringir la mobilitat perquè no n'hi havia una altra solució, no existia una altra alternativa. Algun partit de l'oposició el que va fer a les xarxes socials és dubtar de que estàvem siguent exagerats i generant aquest dubte en algun sector econòmic que, per supost, anava a ser perjudicat, no? Quan es prenen decisions es perjudica. I són tres fets que jo considero inadmissibles i que tindria que portar a l'oposició a pensar quin és el paper en aquests moments, com van ajudar a la ciutadania d'Oliva. No s'ajuda destruint el que governa, perquè els nostres èxits com a representant, com a governants, sempre seran en benefici de la ciutadania. Però intentar destruir aquest treball no és el que la gent espera de nosaltres, espera més, un poc més d'unió. Gestió política, gestió. Precisament. Ja no només com a gestora política, sinó vostè, a més de com a gestora política, com a ciutadana, veïna d'Oliva, què ha après d'estos any i pico de pandèmia, des de la gestió política, però també des de la vessant de ciutadans? Dani, sincerament, perquè la pandèmia sanitària ens ha ensenyat moltíssim. Primer, a valorar l'important, la família, els amics, la gent que ens envolta és prioritària. Aquestes persones, ara quan les restriccions impedeixen que puguem compartir moments amb els nostres germans, amb la nostra família, amb els nostres nebots, ens fa plantejar lo important que és en la vida i aprofitar els bons moments per estar bé en la nostra família. A nivell més polític, he après la necessitat que té la gent o els ciutadans de que els expliquem el perquè de les decisions, Dani. Personalment, m'he passat estos mesos explicant a les xarxes dia a dia a la ciutadania per què s'han pres les decisions, no nosaltres, perquè la pandèmia supera la gestió local, però sí explicar i escoltar, perquè es crea molta angoixa, la ciutadania s'ha creat molta angoixa, molta depressió, molt de malestar, i nosaltres hem d'escoltar i hem de destinar temps a explicar. La gent necessita informació i nosaltres hem d'oferir aquesta informació. Moltes decisions, molts projectes, diverses iniciatives. De tots aquests projectes, de quins se sent vostè i el seu equip, se sent més orgullosa? Dani, pues, jo el diria que de tots, de tots, perquè igual d'important és planificar el futur de la ciutat d'Oliva en grans infraestructures, com he iniciat la primera qüestió, sí. No? És a dir, eliminar aquest aïllament que té la ciutat d'Oliva, però també és important crear quin és el model econòmic que volem que tinga Oliva. I per a nosaltres, i per al grup socialista, i per a mi, el model mediambiental, apostar per el medi ambient, és prioritari, però també per una transformació, és a dir, necessitem industrialitzar Oliva, desenvolupar sòls industrials com a models de futur. Són coses que no venen per a en 3 anys o en 4 anys definir-les,
però sí treballar-les per a garantir que Oliva tingui oportunitat, que els nostres joves tinguin oportunitats laborals. I aquests són projectes de futur que hem encetat, que ens creen moltíssimes alegries, perquè anem a treballar per el futur que volem que tingui la nostra ciutat, però també no hem deixat de treballar per petits projectes, microinversions. Hem millorat els espais públics, els espais de jocs infantils, parcs infantils, hem creat espais biosaludables per a la nostra gent gran, hem millorat també els edificis públics que tenien molta mancança, també hem creat o intentem crear espais per a la gent jove perquè era molt dolent veure com la nostra joventut, els nostres adolescents no tenen espais on anar i per això ara està a punt de construir-se l'skatepark. En breu també es construirà un pump track, que és un circuit per a patins, per a patinets i per a bicicletes, per a adolescents, per a menuts, però també és un espai per a crear la cultura esportiva i també la gent gran, crear hàbits saludables i per això ja hem creat un espai biosaludable, però anem a continuar. S'ha treballat en microinversions per a millorar cada zona, cada barri, hem fet petites inversions per a millorar un poc aquests espais públics. També al centre històric, que està treballant-se ara en les millores del carrer Sant Vicent, que també sí. Va a dotar també d'una millora tant en el carrer com en el centre històric, perquè això té una finalitat per a després anar enllaçant i peatonalitzant el centre històric, que és un origen però que té una continuïtat dins d'un model de millora del centre històric de la ciutat d'Oliva. Però les escoles, i no vull deixar-me les escoles també, perquè hem aconseguit tirar endavant aquestes inversions del pla edifical, la major inversió que va fer-se en tots els espais públics educatius, i, bueno, i també em sento orgullosa cada vegada que traguem un contracte, cada vegada que s'inicien les obres i cada vegada que veiem com millora els centres educatius de la ciutat d'Oliva, que tenien moltíssima, moltíssima falta. Aleshores, em sento orgullosa de tots i de cadascú perquè en tots posem el cor, jo com a equip socialista. I si donem una passa més en el temps, deien que estem en l'Equador, en juliol, 2 mesos de govern, en els pròxims 2 anys, parlar un poc de projectes de futur. No sé si té damunt de la taula algunes línies de treball que pensa finalitzar en el que resta de legislatura o deixar-ho preparat per a la pròxima? Bé, anem a continuar. Oliva ha tingut molta mancança, van tindre una crisi econòmica l'any 2018 en tot l'estat espanyol i va provocar que Oliva ha tingut molt poques inversions també en aquests últims anys. Oliva, a banda de projectes de futur, necessita manteniment de la seva ciutat, del poble i la platja. Aleshores, ara és cert que hem preparat una mobilització, anem a mobilitzar 5 milions d'euros del remanent d'aquest superàvit que té l'Ajuntament per a poder fer millora dels espais públics. De fet, ara ja hem demanat una consulta un poc ciutadana d'una intervenció que volem fer en Sant Roc, en la plaça de Sant Roc, però també anem a continuar fent millores en les zones verdes de la platja, de Quico, del sector 15. Anem a fer ja també la redacció del projecte, per això aquest ja és un projecte de ciutat que no sé si el podrem finalitzar en aquesta legislatura, però intentarem avançar-lo, i és donar continuïtat al passeig central de la ciutat d'Oliva. Tenim trams que no s'han executat, ara anem a actuar, a redactar el projecte del tram del passeig Joan Fuster, el que està davant de Lluís Vives, això no s'ha finalitzat, i ara en aquesta mobilització de remanents també anem a incorporar els diners per a poder redactar aquest projecte, però la idea és intentar executar aquesta fase al llarg d'aquesta legislatura. Anem a arreglar el parterre, les fonts del parterre, anem a, també a crear un nou espai biosaludable per a la gent gran, i també en la plaça de l'Avinguda de València, tenim l'alcalde Francisco Llorca, tenim un parc de l'any de 87 que també degrada molt el barri perquè és un parc que està en una mala situació, i també anem a mobilitzar més de 1 milió d'euros per a arreglar la plaça de l'Avinguda de València i alcalde Francisco Llorca. Aleshores, anem a continuar invertint per a millorar els espais, i bé, el passeig central és el que anem a iniciar-lo, no crec que ens doni temps a acabar tots els trams, i també anem a iniciar Piles Oliva. A mi m'agradaria aquesta legislatura, la Unió de les Platges ja la tinguera executada, però si no està finalitzada sí que estarà ja en obres.
si no es finalitzen serà per falta de temps, suposo, alguns dels projectes, i vostè serà conscient. Sí, perquè el temps són 4 anys, s'han iniciat, requereixen de molta tramitació burocràcia, l'administració pública és lenta, però encara així no parem de treballar tots els dies per agilitzar-la, perquè necessitem, pensem i estem convençuts que Oliva necessita aire i molt de treball per a poder tirar els projectes endavant. Quan anomena vostè aquest projecte que està pendent per a la plaça de Sant Roc, ha dit amb la participació ciutadana, és fonamental escoltar els veïns i veïnes. Sí, ho havia comentat. Fer-los partícips. És una de les coses que he après. Jo soc molt persistent, jo soc molt cabuda quan faig una feina, i el que m'ha ensenyat la pandèmia és para, alçar el cap i escoltar a la ciutadania, fent-la partícip, perquè al final els projectes, quan naixen d'una voluntat, d'un coneixement i d'una participació, es valoren i es cuiden i es mimen més. I és una de les coses que ja ho hem fet, perquè també en els plans edificants dels centres escolars es reunim diàriament, pràcticament, tenim una relació, una comunicació molt intensa en els centres escolars per a que les obres puguen desenvolupar-se de la millor forma possible, però també per a que els usuaris diaris, que són els centres escolars, o com en Sant Roc, o com qualsevol altra millora que fem en els barris, intentem sempre fer partícips a les associacions, als usuaris, als veïns. És cert que la pandèmia és més complicat, perquè no podem reunir-nos en la facilitat, però és cert que sí que és important escoltar, i s'aprèn moltíssim. Els usuaris donen grans idees, i d'ahir és on naixen bons projectes de ciutat. Ah. Com definiria vostè l'actual política d'Oliva? Molt abrupta. Ho havia dit abans quan dic que l'oposició ha unit més al govern. És per aquest tipus de conductes, no? Les persones, els ciutadans, esperen de nosaltres unió. No volen misèries polítiques, i sobretot misèries a les xarxes, misèries als mitjans, perquè podem discutir, tots discutim i tots opinem diferents, i discutim en les parelles, en els homes, en les dones, perquè pensar diferent és positiu, però no podem fer una guerra de cada punt de no en contra, o cada punt en el que pensem diferent no pot ser una lluita, perquè perdem energies. I Oliva no es pot permetre perdre més energies en històries polítiques. Aleshores, jo sempre convido a la reflexió, Dani. Reflexionem tots, intentem rebaixar la tensió política i anteposem l'interès general. Les persones ens necessiten més que mai, més que mai. Aleshores, sí que convido a aquesta reflexió i intentar, i a més no es diferencien tantes coses. A vegades donem importància a unes tonteries, i el més important ara és treballar per eixir d'aquesta situació de la millor forma possible, i bueno, poder tirar endavant projectes de millora, perquè Oliva ho necessita, Oliva s'ho mereix, i tenim una gran ciutat per a lluitar-la i treballar-la. Ese dialogar, parlar, per arribar a acords que interessen, no?, a tota la ciutadania, seria un dels consells que donaria vostè a algú que entra en política i que vostè, no sé si al mateix temps, canviaria alguna cosa de la seva gestió a 2 anys després ja la vista enrere? És a dir, consells, i si vostè s'aplicaria per canviar o canviaria algun moment? Consells que jo donaria, primer, ganes de treballar. Oliva és una ciutat diferent. Sempre dic que és diferent, perquè requereix, té moltes necessitats, però té moltes oportunitats. Però t'has de vindre amb ganes de treballar. Així t'has de remengar-te diàriament per a treballar. I has de fer de tot. I has de destinar-li moltes hores. Aleshores, has d'arribar a la política local sabent que això és el paper fonamental. Il·lusió, Dani. La il·lusió és la força que mou i intentes millorar la teua ciutat, perquè tens il·lusió en canviar-les. Aleshores, també demane o demanaria al polític arriba il·lusió. I la tercera, línies roges. La política mai, mai pot ser un instrument de destrucció al rival polític. Mai. La política és l'instrument de millorar la teua ciutat, de canviar, de poder fer coses, de que quan l'has feta i passes per el teu poble o passes en els teus fills, jo li sempre ho dic a la meva filla, ai, mira la rotonda, eixa l'ha fet la mama.
perquè estimes la teva ciutat, perquè és el legat que vas a deixar als teus fills. I això és la política. Però la política ha de tindre línies roges i aquesta és la perversió que s'ha produït durant anys en Oliva a nivell polític. Per això dic, reflexionem tots, marquem-nos línies roges. Som persones, som d'Oliva, ens coneixem. Quan arribem i som de l'Ajuntament, som més amics, els nostres fills es coneixen a les nostres escoles. No podem portar la política a aquests extrems. No, no és bo ni per a nosaltres, perquè això fa mal. Però no es va operar a la ciutat d'Oliva. Bueno, parlant de totes les qüestions que estem posant damunt de la taula, veiem que hi ha moltes coses que li falten, perquè sempre podem demanar més. Mai tindrem allò suficient per a la ciutat de cadascun o de cadascuna. Però li sobra alguna cosa, Oliva? Mira, sobra una cosa i és desil·lusió. Entonces, jo crec que la ciutat d'Oliva i els ciutadans hem entrat en una fase de desil·lusió. Pensem que no és possible. A vegades entrem en el noisme, no? Ai, no, això no pot ser. No, no, disculpe, clar que pot ser. Quan anem i visitem altres ciutats ens donem compte que tenim la millor. La millor la té Oliva. N'hi ha que treballar-la, n'hi ha que voler-la, n'hi ha que observar-la. I quan l'observes el dones compte de lo meravellosa que és la ciutat d'Oliva. Però hem caigut en el desànim, en el no és possible. Jo crec que això hem de canviar-ho i hem de pensar tots. Tots. Les coses només es canvien perquè tingués una persona o un govern que inicia, però la ciutadania té que anar darrere acompanyant. I jo crec que això sí que hem de posar-lo tots en valor, de que la nostra ciutat va a canviar, és possible canviar-la, està canviant, però tots hem de creure que el canvi és possible. No tenim més temps, Anna Morell. Jo suposo que, com diem en valencià, la ciutadania agraeix veure que els seus responsables polítics, els seus gestors i gestores polítics, polítiques, tinguin el cabet en la faena, com diem en valencià, i veure aquesta estabilitat que repercutís en tota la ciutadania. Hisenda, contractació, patrimoni, gent gran, són les àrees que vostè gestiona. Molta faena per davant, a més com a vicealcaldessa d'Oliva. Molta faena, molta il·lusió, suposa, i a seguir treballant, no? Sí, sí, no n'hi ha una altra. Sempre dic, ho he dit abans, la il·lusió és la gran força. I a mi, mentre em queda il·lusió, jo n'he tinc molta, damunt soc una persona molt optimista, treballaré i treballo tots els dies per aconseguir millorar la ciutat d'Oliva. Tenim una gran ciutat, Dani. Hem de creure en ella, apostar per ella, i de veritat, el dia que puguem posar-la en el seu lloc, de segur que brillarà com la gran ciutat que és. Perfecte. Anna Morell, vicealcaldessa d'Oliva, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de l'interior de l'edifici consistorial, des de l'Ajuntament d'Oliva. Ja més volia parlar amb la líder del Partit Socialista per veure un poc el balanç d'estos de la meitat de l'esta legislatura. Molt de temps per davant, tornarem a parlar per a veure com van desenvolupant-se aquests diferents projectes. Gràcies per la seva atenció, per la seva companyia, que passen un bon cap de setmana i si tenen el pont del dilluns, aprofiten aquest pont del dilluns de Sant Vicent. Gràcies, fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.